Molt bona nit, una setmana més amb la tertúlia de Lloret al dia que us ofereix Fitel Televisió. Aquesta setmana hem de tractar dos temes de vital importància i d'actualitat, com són la tornada a l'escola i la polèmica amb aquest article del periòdico atacant la gastronomia lloretenca. Hem portat uns convidats a luxe per tal de tractar els dos temes i estem, escassos minuts de començar. Així que anem un minutet de publicitat i comencem la tertúlia Lloret al dia. Fitel Network us ofereix aquest programa. Molt bona nit, ara sí, benvinguts a la tertúlia de Lloret al dia, oferida per Fitel Televisió amb la col·laboració sempre de Fitel Network. Aquesta setmana tractant un tema d'actualitat, com molt bé sabeu, aquesta setmana s'han reprès les classes, s'ha reprès el curs escolar 2021 i 2022, encara un curs marcat per la pandèmia i hi ha moltes incògnites entre mestres, docents, pares, mares, AMPAs, i que volem tractar aquesta setmana en aquesta tertúlia. Així que ens acompanyen tres tertulians que estem molt agraïts que estiguin aquí. Molt bona nit. Bona nit. Al meu costat ens acompanya la Natàlia Grifé. La Natàlia és mestra d'educació infantil, formadora de mestres. A més, també està vinculada a l'associació Rosa Sensat. Combina les seves tasques amb l'equip directiu de la llar d'infants Lola Anglada, amb l'acompanyament d'equips directius i també ho combina amb la docència a la UDG, a la Universitat de Girona. Bona nit. Al seu costat tenim l'Oriol Groarriera, pare, aquí tenim a la visió, a l'opinió dels pares, pare de dos nens escolaritzats a l'Escola Pública de Lloret, cursant P5 i P3, membre de la Junta de l'AFA del Pere Torrent des del 2019 i la comissió també formes part de la Comissió de Patis i de Menjadors. Molt bona nit. Molt bona nit. I al seu costat ens acompanya també l'Ivan Soriano. Bona nit. L'Ivan és titulat en Educació Social i Pedagogia i formacions a postgrau en Comunicació i Participació Ciutadana. A més, també has treballat en l'àmbit de la protecció a la infància, ocupació, igualtat, persones amb discapacitat i també en cooperació internacional. Actualment treballa com a professor d'orientació educativa a l'Institut de Secundària de Lloret i a la UOC. Molt bona nit. Bona nit, Marc. Doncs després d'aquesta primera setmana d'arrencada del curs escolar, jo crec que la primera pregunta és obligatòria. Què tal, com ha anat? Quines són les primeres sensacions? Bé, si voleu començo. Per part nostra, des de la llar d'infants, positives. Crec que tenim una experiència, no estem a cegues com ho estàvem el curs passat, no? Llavors de moment bé, anem bé, acostumant-nos, familiaritzant-nos, no? Com anàvem parlant ara, i a veure què arriba, no? Però amb ganes, amb il·lusions i sobretot amb molta energia per encaminar aquest curs que entomem, no? Què tal els nens, com s'han pres, o els pares, no? Jo com a pare, de moment encantat, perquè veiem que els centres el que han prioritat és la seguretat dels nens i dels infants, i llavors tots els plans i totes les mesures que s'han pres segueixen siguent perquè els alumnes entrin amb seguretat a les classes i no hi hagi cap mena de problema. Però abans de tot això, els mestres segueixen sent persones, els nens segueixen sent nens i llavors les emocions, els sentiments, és el que s'està vigilant més aquests primers dies d'escola i estem molt contents, la veritat. I en el cas de l'ensenyança més superior, el que és secundària i batxillerat, què tal? Considero que més tranquils, partint de l'experiència d'haver tornat del confinament, quan tot era una incertesa, havíem estat molts de mesos sense anar a l'institut d'una manera molt abrupta, tenim tota l'experiència del curs passat, els alumnes també la tenen i el professorat també la té i llavors podem estar més tranquils que sabem que partim d'una experiència prèvia i que la situació està millorant també a nivell de pandèmia. Anem a recuperar, aquesta setmana l'Idoia Saracibar ha sortit al carrer Lloret de Mar per tal de copsar l'opinió de pares i també ciutadans per veure què n'opinen d'aquesta tornada a l'escola, com s'ho han pres els pares, com s'ho han pres els nens i aviam si ja podem tenir el vídeo a punt i podem recuperar aquestes imatges de l'Idoia. Endavant! Principis de setembre i això vol dir que comença un nou curs marcat una altra vegada per la pandèmia, que tot i que han flexibilitzat les normes continuen encara vigents. Hem sortit al carrer per parlar amb alguns pares perquè ens expliquin com han gestionat i com gestionen encara el tema Covid tant a casa com a l'escola amb la canalla. I això ens han dit.
Tota protecció crec que és bona, però havent vist l'antecedent de l'any passat, crec que els nens no han sigut el problema amb el contagi. Per tant, dubto molt que les mesures hagin de ser tan restrictives, si menys no es podrien afluixar una mica més amb ells. Lo que hacen en el colegio se sigue haciendo también fuera, que es bastante difícil, porque quieras o no, es que aunque los padres queramos hacerlo, pues claro, es complicado porque no dejan de ser niños. Ho trobo bastant incoherent, no? Però esclar, també és lògic. Suposo que arriba un punt que les criatures pobretes ja estan cansades d'estar tot el dia amb la mascareta, arriben aquí, bueno, volen jugar, volen córrer, bueno, no els hi pots demanar més, pobrets. Al principio, cuando han confinado a toda España, bien, la verdad que hemos disfrutado mucho en familia y todo, pero claro, ya cuando ha sido confinar a una clase o lo que sea, sí que es más difícil porque es que no se entiende porque, por ejemplo, yo tengo 4 hijos y uno tiene que estar confinado, pero los demás pueden salir perfectamente. Hi ha molta gent que no ho poden aconseguir, és molt dur. Jo crec que s'està siguent una mica massa dur amb aquesta mesura. S'hauria d'aïllar, si un cas, el contacte, fer-li una prova PCR i, si tot és correcte, llavors continuar la vida normal. A veure, nosaltres hem tingut la sort que jo estava d'excedència i llavors ho hem portat bastant bé. He tingut confinades les dues, la gran de 12 anys i la petita a la llar d'infants. Però res, només una vegada, que he conegut gent que han estat confinats 2 i 3 vegades, vull dir que no ens podem queixar. El col·legi ho ha fet molt bé, Doncs ja ho veieu, opinions per tots els gustos que hem pogut copsar amb l'Idoia Saracíbar i doncs no sé què n'opineu, hi ha alguns pares a favor, alguns més en contra, que posen en dubte que aquest pla de la Generalitat, del Departament d'Educació, pugui arribar a funcionar. Creieu que aquest pla anticovid, d'alguna manera, per dir-li, funciona? És compatible amb les activitats extraescolars, amb el que fan després de les escoles? No sé. Qui vol començar? Bueno, jo crec que primer de tot hem d'entendre que un pla d'aquestes característiques no és una ciència exacta, o sigui, estem parlant que hi ha un factor sociològic a l'hora de controlar, d'establir aquestes mesures i que mai estaran en el paradigma de l'exactitud. Ara, si és cert que hi ha una pandèmia, si és cert que s'han d'establir mesures, que siguin les més adequades, les més encertades o no, potser no seré jo qui ho qüestioni, sí que hem de pensar que és un fenomen sobre el que mai s'havia treballat amb anterioritat i que bueno, s'ha tingut que establir una resposta. Què dir? Que ja m'agradaria no tenir mascareta i poder que els meus alumnes em veiessin la cara quan estic amb ells o impartint, però bueno, sempre hem de pensar que estem en una transició i que serà un temps i que després esperem que podrem tornar a la normalitat. Jo crec que una mica el que diu l'Ivan, no? Les mesures són les que són i potser es poden millorar, es podrien haver flexibilitzat potser més, però hem de ser conscients que la Covid no ha marxat i que, per tant, no ens podem oblidar a les aules de que encara hi ha una pandèmia, no? Tots ens hem de protegir, tots volem que els infants estiguin segurs, que les famílies estiguin segurs i que els equips educatius estiguin segurs. No podem oblidar que per molt que els infants fins ara s'ha vist que potser no eren el nombre que més contagiava de persones, és que a les escoles no només hi ha infants. Segurament als instituts, als equips educatius, totes les famílies, el personal no docent. Llavors crec que és una mesura de protecció, però per protegir-nos tots. I al final l'escola també hem de ser molt conscients que el que reflexa no és l'estat de la societat. Si hi ha pandèmia fora, hi haurà pandèmia dintre. Per molt que les escoles intentem fer-ho al màxim de bé, no? Llavors jo crec que hi ha aquestes mesures i que les hem d'intentar complir en la mesura que puguem. La veritat. Jo crec que també hem de plantejar que no són tan preventives en el sentit de no... O sigui, que el funcionament de les mesures és perquè si es detecta un cas sigui fàcil de poder tancar la bombolla, tancar el cercle. Llavors no és per dir no ens contagiarem, no. Les mesures són per si ens contagiem, si hi ha el cas que es contagien, doncs poder-ho tallar ràpid. No és perquè s'escampi molt, llavors aquest any han sigut una mica més flexibles, almenys en primària i en el que ens ha arribat des de la Generalitat i cada centre escollit. S'ha seguit prioritzant que la seguretat dels nens, llavors es manté els grups, però quan surten al pati poden sortir sense mascareta. Llavors aquí hi ha una mica de marge. I sobre això vull que reflexionem. Quan vam obrir les escoles tothom se posava les mans al cap i deia com obren les escoles, com s'obren les escoles, i es va demostrar a través de moltíssima feina que les escoles i els instituts es podien obrir, i així va passar el curs passat, no? O sigui... I també una mica en relació, perdona Marc, en relació amb el que deien ara, les mesures s'han flexibilitzat i ha sigut l'escola la que ha acabat de decidir
si vol ser més flexible o vol ser menys flexible, però les directrius des d'Educació i Salut són més flexibles que el curs passat. Com deia l'Oriol, a nivell d'espai exterior, de sortir al pati, es permet barrejar grups bombolla sempre i quan portin mascareta. Les famílies, el curs passat, la recomanació era que no entressin. Aquest cas, en aquest any, diguéssim, es recomana, i a més de manera molt exhaustiva, que les famílies entrin perquè formen part de l'escola. Per tant, les mesures s'han flexibilitzat. Cada escola sap quines mesures pot prendre millor o quina seguretat pot agafar, i llavors s'ha agafat més restricció o menys restricció, però és cert que les mesures s'han flexibilitzat de cara al curs d'any. Clar, però aquestes mesures a vegades, és a dir, si dins de l'escola a l'hora del pati es permet que els nens d'una mateixa bombolla juguin sense mascareta, però si després quan acaba l'escola se'n van a una activitat extraescolar o van al parc i es relacionen amb... perquè jo crec que sortim de l'escola i veiem els parcs infantils i evidentment allà no és un punt de control ni de prevenció de mesures. El que és a l'escola, el fet que hi hagi aquestes mesures pot arribar a afectar a l'infant, és a dir, que un infant que tingui que estar condicionat a que un grup bombolla només pugui jugar amb aquest grup sense mascareta i no es pugui relacionar amb nens d'altres cursos, això pot arribar a afectar en el dia a dia del que és l'ensenyament? Jo no em diria tant a si pot afectar, sinó que no és positiu. Jo crec que el positiu era més abans, i més espanyols i llatins com som, de que els nens som de vida social. Llavors, cada cop més, al portar temps amb mascareta, amb grup bombolla, així, necessitem més sortir. I als nens els hi passa igual, als nens els hi passa que volen parlar amb l'amic, volen jugar a pilota amb aquell, i amb aquestes restriccions no poden fer-ho. Sí, però tornem... L'Oriol mateix ja ho deia, no? Hem de tenir unes mesures per si hem de fer tancaments i s'han de tenir, no? També hem de créixer i educar-nos en la responsabilitat, no? I bueno, ojalà que aviat ja deixem de centrar aquests debats d'educació en la pandèmia i podem parlar què passarà després de la pandèmia, no? Perquè la pandèmia és un fet que hem de viure obligatòriament, que ningú desitjava, i que superarem, però que ojalà podem ja començar a parlar i després de la pandèmia que no. I dintre de tot això és quan recuperarem aquests llaços de socialització. No podem mai culpabilitzar l'infant de que es relacionen al parc, ni a la mare que es relaciona amb els seus fills perquè els nens necessiten socialitzar, però a l'escola pensem que estem parlant de volums de conjunt de país. Hem de tenir unes mesures que permetin establir protocols. Perquè quin és el protocol en cas d'un positiu o d'un positiu vacunat? Des dels centres es tenen informació de quins infants estan vacunats i quins no, i en el cas d'haver-hi un positiu, com s'actua? Ho has comentat tu? Sí, en el nostre cas, per exemple, jo que treballo a la llar d'infants, els nostres infants no estan vacunats, òbviament, perquè encara no ho estan. Llavors, l'organització continua sent la mateixa del curs passat, en el nostre cas. En el cas que es detecta un positiu, estigui a casa o no estigui a casa sí que s'actua diferent, però al final és confinar aquell grup en el que l'infant ha estat en contacte estret. Llavors, a partir d'aquí es confinen els dies que el CAP, la referent Covid, ens informa, i a partir d'aquí continuem el protocol, si es realitzen les PCRs, però sobretot és això, si un infant ha estat en contacte amb un positiu, s'ha d'aïllar i ha d'estar a casa confinat, perquè no deixa d'estar en un procés que pot estar incubant la Covid. Llavors, clar, hem d'estar alerta i per tant per això es continua amb aquest protocol de confinament. I en el cas de les mestres que són contacte estret d'aquest positiu, si tenen la pauta completa, poden continuar treballant, es faran un test d'antígens i poden continuar treballant. A les llars d'infants no han d'anar amb mascareta, els nens? Els nens no, les mestres sí, els nens no. Llavors, a nivell de pedagogia, entenc que és més fàcil d'explicar o de tractar, no? Sí, jo en relació al que també comentaves abans, Marc, crec que és important també ser molt conscients que els infants s'han adaptat a la pandèmia millor que els adults i que per ells això no és un problema. Els infants s'acaben relacionant, tinguis mascareta o no tinguis mascareta. Ells buscaran la seva manera de relacionar-se perquè al final, com a ésser social, és innat. Per tant, el que nosaltres com a adults hem de propiciar és espais de seguretat on puguin continuar relacionant-se. Sigui amb el seu grup bombolla o amb altres grups bombolla, tot i tenir una mascareta, però no podem deixar de relacionar-se perquè és que és inviable, no ho faran mai. És així, els nens ho entenen, Oriol, o se'ls ha de a vegades explicar? Jo crec que se'ls explica per activa i per passiva, però són nens, són esperits lliures al final i tenen aquesta necessitat de jugar amb altres nens, de compartir emocions, de compartir jocs, de compartir, i al final
volen compartir. Jo per mi és la paraula dels nens, compartir. I llavors els podem limitar, els podem dirigir una mica, sí. Els hi podem explicar per activa i per passiva i quan el centre ens diu no, mira, la teva classe hi ha hagut un cas, l'has d'aïllar, els pares som responsables, els aïllem i seguim tots els protocols i totes les directrius que ens dona el centre i que ens dona Salut, però els nens tenen unes necessitats. Des de l'Associació de Familiars d'Alumnes del Pere Torrent teniu alguna reivindicació de cares a aquests protocols o de cares al començament d'aquest curs escolar pel que fa al que és departaments d'ensenyament o d'educació? Jo, com que no soc metge, no entraré en un debat així i crec que el que ens diuen són gent que saben el que fan i seguirem les directrius que... Jo crec que el que tothom vol és que la mascareta vagi fora, als centres. Sí, és que no és fàcil per ningú, però que no sigui fàcil no vol dir que no s'estigui fent bé. Clar, no és fàcil ni educar ni ser educant quan tens una mascareta, quan no pots expressar les emocions amb tota la cara. Jo me'n recordo dels meus alumnes de l'any passat que un dia em van dir, clar, jo no els coneixia d'abans, vaig arribar al setembre i passats un moment, profe, por favor, quítate la mascarilla para que te veamos la cara, perquè no sabien ni quina cara feia, no? Clar, però bueno, no tenim aquesta part de la cara, tirem d'ulls, a mi em surten més pates de gallo de tant fer així, no? Perquè vegin el que vols dir, perquè clar, no és només la paraula, és tot el que acompanya la paraula i les emocions que tu vols treballar i el que vols treballar en aquell moment, no? No és fàcil per ells, però no vol dir, ni per nosaltres, però no vol dir que no ho estiguem fent bé, tant l'alumnat com el professorat, perquè estem buscant recursos d'on sigui, cosa que vam demostrar en el moment de la pandèmia, no? Quan ens van enviar cap a casa i no teníem res, però res, ni ordinadors, i tots vam fer així, professorat, famílies, ajuntaments, per buscar solucions a el que teníem davant, perquè sabíem que teníem que treure esperit on no hi havia per salvaguardar el curs, no? Doncs una mica així, no era fàcil, però ho vam aconseguir. Avui dia és la bretxa digital encara un problema, el que són els centres educatius. En aquest cas, quan parlem de confinar a un alumne que podrà seguir les classes digitalment, però poder no té recursos per poder-les seguir, o ja no només pel confinament, sinó avui dia l'ensenyament ha evolucionat i és tot molt més digital i en pantalles. És avui dia encara un problema? Jo crec que aquí la Natàlia te pot parlar molt de les pantalles, perquè conec la seva línia pedagògica i ens podria... Bueno, no, jo en aquest cas crec que qui està confinat i segurament haurà de fer servir l'ordinador, en la meva opinió, és en aquest cas ell, o potser primària, cicle superior, no? L'Oriol, en el meu cas, espero i desitjo que els infants de 0-3 no tinguin l'ordinador al davant quan estem confinats, ja que al final hi ha molts i molts estudis que ens fan saber els inconvenients o les deficiències que creen aquest contacte directe o l'abús amb aquestes noves tecnologies amb edats tan primerenques. Llavors, clar, jo, en el meu cas, sí que pel 0-3, sobretot, nosaltres el que recomanem quan fem aquests confinaments, quan hem tingut algun grup confinat, és que els deixin jugar. Necessiten jugar, és el que deia l'Oriol, han de jugar i ho necessiten, no? No cal que li compris ni les millors joguines ni que li posis al YouTube, al final, no? Uns tàpers, unes anelles, uns pots i una miqueta de farina, si cal, i veuràs com el teu fill jugarà molt, no? Llavors, clar, nosaltres, per l'edat que jo visc i que comparteixo en el meu dia a dia, les noves tecnologies no estan gaire despertes. En el cas de secundària i batxillerat? Fa temps que no miro dades de bretxa digital, però no està tant en l'accés a la tecnologia perquè el percentatge de joves que tenen mòbil és molt elevat. Sí que potser ordinador de taula sí que hi ha una certa bretxa. La bretxa digital passarà, jo crec que a futur passarà per una altra cosa, serà de com sàpiga el futur jove defensar-se davant un món digital cada vegada més predominant i en el que haurà de desenvolupar moltes habilitats per poder-se desenvolupar en aquest medi digital, no? Com per exemple veiem tot el tema de saber si la informació que busca a internet, perquè ara això ja l'enciclopèdia l'hem oblidada, ja no serveix per res, i fins i tot l'aprenentatge acumulatiu no serveix perquè qualsevol cosa ho busquen, però
tindran l'esperit crític suficient per saber si aquella informació que han trobat és una informació fiable, veràs? La bretxa digital anirà una mica per aquí. És que volia agafar això perquè tu mateix, Marc, quan ho has formulat, parlaves de bretxa digital segons recursos. Llavors, realment, el que estem fent és camuflar una bretxa social i una bretxa de recursos econòmics. O sigui, el confinar la gent a casa i que no tingués ordinador no era una bretxa digital, era una bretxa social. O sigui, el que es quedava confinat sense ordinador era perquè no tenia diners per comprar un ordinador, no perquè no sapigués fer-lo funcionar, perquè segurament a l'institut o a l'escola els mestres els hi fan informàtica i saben com funciona. Llavors, jo crec que fem servir malament la paraula, perquè bretxa digital anirà més cap on diu l'Ivan, al final la bretxa digital és el que passa ara amb els nostres avis, que li dones un mòbil d'última generació i no saben fer-lo anar. Això és la bretxa digital i no el que ens trobem amb els confinaments. Sí, jo crec que una oportunitat que ens ha donat aquesta pandèmia, perquè al final hi ha hagut coses dolentes, però una oportunitat ha sigut que a nivell de sistema educatiu s'ha fet un salt en l'ús de la nova tecnologia, no? Tant mestres, perquè ens hem hagut de reinventar, com alumnat, no? Però sí que una oportunitat d'això que tenim ara és que cal ser conscients que els infants no saben, o infants adolescents, no saben buscar, no saben discriminar, no tenen aquest pensament crític de doncs busco a Google i què trobo i què m'aval i què no m'aval, no? Llavors una oportunitat de cares al futur és això, fer aquest pensament més crític. Jo crec que això es passa als adults, perquè al final vivíem en una societat mercantil que tots en ple confinament l'aplicació més utilitzada era el Zoom. I per què? Perquè ens la van inculcar. O sigui, no era perquè fos la millor, era perquè era la més accessible, la més fàcil de registrar-te, la més fàcil, i al final, com que és la que et posen gratis i amb safata, doncs és la que hem fet servir tots. Quines coses creieu que han vingut per quedar-se o que s'haurien de modificar del projecte educatiu? Ja m'agradaria parlar de postpandèmia, perquè ja parlar de pandèmia és, ho comentàvem amb l'Ivan abans de començar la pandèmia, doncs que ja és pesat, no? De sempre centralitzar-ho tot al mateix tema, però si haguéssim d'agafar coses, com has comentat, que han passat durant el confinament o... Doncs jo crec que una cosa que ens hem de quedar de la pandèmia és aquest esperit de superació que el camp educatiu, i ara sí que m'agradaria, el camp educatiu no només són les escoles i els instituts, són també l'educació no formal com els esplais o pot ser la mateixa televisió, no? Aquest esperit col·lectiu que havíem de sortir d'una situació i que tots plegats podíem anar cap a un altre lloc que no era en el que estàvem en aquell moment perquè era dolent per tothom, no? Jo crec que això és el que ens ha de quedar després de la pandèmia. Jo també crec que a no viure tan controlats. Semblava que començàvem el curs i que sabíem el que passaria el mes de febrer, de març, d'abril, de maig, i crec que la pandèmia ens ha ensenyat, o si no ho hem après, crec que és una assignatura pendent, que hem de viure el dia a dia, que el dia a dia són 1000 oportunitats d'aprenentatge i que cal aprofitar-ho, no? I que els infants al final, com deia l'Oriol, aprenen de tot, de totes les relacions, de tot el joc, i que no cal tenir la gran programació, sinó saber, no?, que d'una pedreta trobada al terra o d'un camí cap a l'escola o d'una sortida, com deia l'infant, al carrer, poden aprendre 1000 aprenentatges, no? I crec que aquest ha de ser l'aprenentatge de la pandèmia. En el cas dels pares i mares, i en aquest cas formant part de l'Associació de Famílies d'Alumnes del Pere Torrent. Que nosaltres, el Mico i l'Ivan també, com a repte vam intentar donar recursos a tots els nens, l'Ajuntament i tothom va comprar ordinadors, però l'AFA també vam arribar als que no arribava a l'Ajuntament, ni la Generalitat, ni altres organismes, però sí, al final el que volem és això, que els nens superin, que els nens donar-los eines perquè puguin anar creixent com a persones. Jo crec que el que em quedo del confinament i del Covid i tot això és això, una mica que el nen no és com l'educació d'abans, que estudiàvem una cosa de per vida, sinó que ara cada cop més ens estem veient que en xarxa, que en qualsevol lloc podem aprendre alguna cosa i reinventar-nos. I ja per acabar, abans de començar, Ivan, volies tractar un tema que crec que he trobat molt interessant, que és el per què creiem que és important l'educació en una vila com la nostra, a Lloret de Mar, una vila cosmopolita, que està molt focalitzada al turisme, no sé, per què creieu que és? Crec que és molt important perquè a Lloret hi ha una bretxa social, no? O sigui, tenim uns indicadors de desigualtat social molt elevats, i l'única resposta a això, una de les úniques respostes i més universals és l'educació.
hem de proveir d'una bona educació a nivell local a aquestes persones que jo a dia d'avui estan en una situació de desigualtat perquè perquè podem anar trencant aquestes barreres i vivir en una societat més justa. En el cas de l'associació de pares o de famílies d'alumnes del Pere Torrent, es nota aquesta desigualtat? Sí, la veritat és que sí, i sobretot això, al ser un poble turístic es nota molt que ve gent a fer la temporada, matrícula viva, alumnes nous, canviem grups i hi ha pocs recursos. La veritat, les escoles tenen pocs recursos, tant com a mestres, com amb ordinadors, amb tecnologia, amb pilotes al pati, hi ha pocs recursos per poder tenir eines per fer més integració d'aquests nous alumnes que moltes vegades venen per mesos. I la multiculturalitat que hi ha a les aules a vegades pot ser un repte o també pot ser una via de cohesió social? Jo crec que és algo positiu. Al final és el que dèiem abans, els nens comparteixen i moltes vegades, i amb els més petits, jo soc que a la Natàlia també li passa, l'idioma és igual. O sigui, moltes vegades ni parlen i només mirant-se els nens s'entenen. Som els adults que tenim els tabús, que tenim la visió ja d'adult i que no ens deixa disfrutar com fan els nens del dia a dia. Falten mestres, no? Això suposo que això sempre... Això sempre faltaran recursos, sempre. Però jo en relació al que deien ells, crec que és imprescindible que el mestre, el propi mestre, el personal educador, orientadors, les persones que estem al capdavant d'aquests grups d'infants, tinguem molt clar que els infants tots són diferents i que és bàsic que eduquem en la igualtat, però també en la diferència, perquè no hem de ser tots iguals. Llavors, si nosaltres com a mestres ens ho creiem i en el nostre dia a dia eduquem amb aquesta diferència positiva, sempre és positiva, això els infants s'empapen, i crec que és un valor que com a escola, com a educació, com a lloretencs, el que deies de l'educació lloretenca, ho hem de tenir molt clar perquè és una riquesa que siguem diferents. Per tant, no podem demanar que tots els infants ni aprenguin igual, ni aprenguin al mateix ritme, ni sàpiguen els mateixos coneixements, perquè al final cada infant li interessa en aquest moment això o ho aprèn d'una manera o ho aprèn d'una altra. I crec que hem d'anar per aquí, com a mestres, educant aquesta diferència. I afegeixo que no només parlem de diferència cultural, estem parlant de diferències de diversitat funcional, de diferències, o sigui, crec que és una aportació molt interessant, o sigui, això ens fa rics, ens fa abundants en diferències, però és que de les diferències poden sortir grans idees també. Les diferències, suposo que també, a part de les grans idees, també posa de relleu les necessitats que té el sistema educatiu, a l'hora de poder ser més inclusius o de poder tenir, cobrir més topalls a l'hora de trobar-nos en situacions ja sigui de multiculturalitat o amb el cas que has parlat de diferents diversitats funcionals. Es necessita més recursos, però quan parlem de recursos sempre direm que sí. Sí, però no vull limitar mestres perquè a vegades m'agradaria ser una mica més concret ja per acabar. Jo crec perquè que... no són els mateixos recursos en l'etapa que està en aquest cas l'Ivan o en el cas de l'Oriol o... Jo, a part de recursos humans, que sempre, el que diem, sempre dues mans seran benvingudes, crec que recursos formatius, els mestres no poden parar de formar-se, però per mi un recurs que és imprescindible i que surt d'un mateix és l'actitud de voler ser millor, de voler superar-te, de cada dia preguntar-te per què he fet això i per què ho he fet així i com ho puc millorar, sobretot per donar el millor de tu cap als infants que tens al davant, i sobretot plantejant-nos que cada any el grup és diferent, cada dia els infants venen diferents, amb unes emocions diferents, amb una motxilla diferent, i llavors un dels recursos que crec que més hauríem d'aplicar-nos és aquesta actitud. Jo parlaré d'un altres recursos, que no són recursos però que són els pares i les mares, o sigui, quan tenim un pare i una mare, un pare o una mare que està a favor de l'equip i rema juntament amb l'equip educatiu i no en contra, o sigui, tenim guanyat la meitat del terreny. O sigui, sí, és un gran recurs a l'educació que els pares i les mares de Lloret i d'on sigui estiguin remant a favor de l'educació dels seus fills. Això és ser col·laboradors, estar implicats en els processos educacionals dels seus fills i filles, ajudar si cal i si no, com a mínim parar-se i escoltar i prendre atenció sobre el que se'ls diu des dels diferents espais educatius. Jo crec que això que dius està molt bé, però trobo pares que han deixat ara l'AFA o l'AMPA del centre perquè els nens ja van a l'institut i tant a llars com a institut
els AFAs desapareixen. No es dona aquest valor als pares, a l'empenta que porten. Es diu, no, els pares volem l'empenta però la volem a casa. I dic, hosti, no ho entenc. O sigui, quan estem en els cicles que estic jo ara, es valora molt que el pare s'integri a l'escola, que col·labori, que ajudi, que aporti tota l'energia, i en canvi en altres etapes dels nens es diu, no, volem l'energia però a casa, deixeu-nos treballar nosaltres. Tiro una mica una pullada. Bueno, perquè aquí hem d'entendre que el nano creix en autonomia, no? I la Natàlia i el seu equip que tenen infants de 0 a 3 anys doncs necessiten una gran implicació. Jo necessitaré la que jo demani, ¿vale? I vosaltres des de la primària doncs, també, clar, sempre pensem que parlem sempre de més petits a més grans i que van creixent en autonomia, però ja no és si en el moment de que jo des de l'institut faig una crida a l'empara, una trucada, o sigui, aquest ram a favor del que li estem dient ajuda molt, no? O sigui, la participació pot ser de fer grans coses i organitzar grans coses o només escoltar el que se'ls està dient, no? Jo també crec que és això, que la participació depèn del cicle en el que te trobes, pot ser diferent, no? Però jo l'aportació que dius tu, Oriol, me l'apunto perquè crec que ha de ser una assignatura pendent que en el 0-3 les famílies hi sou i heu de ser-hi més. I a la secundària tenim el repte d'obrir més les escoles als pares, és veritat, però... Jo crec que... Per acabar el que deies de la integració, el que estic molt content del Pere, per exemple, és que deixant davant dels idiomes, l'idioma universal, que jo crec que m'ha estat parlant tots, són les emocions. I llavors el primer que es tracta amb els nens i el primer que es comuniquen són amb les emocions. I és un valor que prioritzen en el Pere i segur que tots els centres, però jo parlo del que conec, i crec que és molt important que segueixi fent així. I amb aquesta última frase jo crec que ens quedem, perquè a part d'emocions també s'han parlat de molts valors. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta tertúlia. Jo crec que en farem una altra a final del primer trimestre, si us sembla bé, doncs per valorar com ha anat aquest primer curs. Natàlia Grifé, moltes gràcies i bona nit. Oriol Gruart, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ivan Soriano, moltes gràcies. Bona nit. Bona nit i bon cap de setmana. Gràcies, doncs nosaltres fem 2 minutets de pausa i tornem amb la segona part de la tertúlia, com sabeu, amb aquesta polèmica que s'ha generat amb l'articulista del periòdico criticant la gastronomia de Lloret de Mar, amb 3 tertulians nous que ens acompanyaran ara mateix. 2 minuts de pausa i tornem de seguida. Gràcies. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu. Fitel Network us ofereix aquest programa.
Doncs bona nit, seguim amb aquesta segona part de la tertúlia Lloret al dia i amb aquesta primera part molt interessant que hem estat tractant la tornada a l'escola i doncs abans de començar aquesta segona part ens agradaria des de Fitel Televisió condemnar aquesta agressió que va patir un taxista de Lloret de Mar la setmana passada, un membre del col·lectiu dels taxis mentre treballava per part d'un jove lloretenc i des d'aquí doncs, esperem doncs, que caigui tot el pes de la llei i doncs, ho condemnem. I ara sí és moment de tractar doncs, aquesta polèmica que es va generar fa uns dies, fa cosa de 5 dies, ens despertàvem amb aquest article del periòdico, aquest articulista o periodista doncs, que per posar en valor la gastronomia de Barcelona doncs, atacava de manera fàcil i recurrent la gastronomia de Lloret de Mar i això doncs, va generar moltíssima polèmica entre els ciutadans i vilatans i entre molts professionals també del sector de la restauració. I és per això doncs, que tenim i passem a presentar els 3 tertulians que ens acompanyen avui aquesta nit doncs, per tractar aquest tema i també doncs, per posar en valor la restauració de Lloret de Mar. Laia Garriga, molt bona nit. Bona nit. La Laia doncs, fa 20 anys es va incorporar al negoci familiar juntament amb els seus pares i dirigeix el restaurant Mar Romeu de Lloret de Mar. Al seu costat tenim el senyor Max Illa, bona nit. Hola, bona nit. Tercera generació d'hostalers, propietari i director de l'Hotel Bella Dolores, propietari del recent obert restaurant Carbó Negre i soci del Grup Esblanc. I al seu costat tenim el senyor Joan Gou, bona nit. Hola, bona nit. Amb estudis cursats a ESADE de màrqueting i gestió, màster també per l'UDG en gestió i administració d'empreses, president de Viatges Marítim S.A., especialitzat en turisme receptiu. Bona nit i benvingut. Gràcies, bona nit. Bueno, doncs jo crec que la primera pregunta doncs, és obligada. Com us vau prendre doncs, aquesta polèmica quan ens vam aixecar i vam veure doncs, ja feia temps que no passava, però doncs, ha passat un altre cop sobre aquest article que vam veure al periòdico, doncs, aquest atac gratuït que parlava de desintoxicar-se de Lloret de Mar. No? Bueno, jo que he viscut, per desgràcia o malauradament, també un altre fet que va passar no a Lloret, sinó a Banyoles, amb el tema de la gent que va morir en el llac. El titular el dia següent era Titanic en Lloret, vull dir que nosaltres solament teníem els clients allotjats a la nostra població, però és ben cert i ja històricament sempre, també amb la conselleratura, el turisme de borratxera, sempre, que no dic que no tinguem i no som, vull dir, però bueno, Lloret és una destinació turística on tenim molts àmbits, molta gent, però és ben cert que hi ha aquesta facilitat de posar-nos sempre en primera línia, matxacant-nos, si vols, i sempre amb unes connotacions que no sempre són molt agradables de sentir. I de forma totalment gratuïta. No sé, senyor Gou, que també amb els seus anys d'experiència i havent estat també doncs, en un ajuntament com el de Lloret, això hi arriba un moment que cansa perquè no té un fonament. No té cap fonament, el que passa que els estereotips, ens agradi o no ens agradi, Lloret té els que té i bé, ens els han anat fabricant, és a dir, nosaltres no hem fabricat mai una imatge per sortir al món, sinó que han anat sortint de fora cap a dintre i els hem hagut d'entomar, no? El que passa que jo sempre explico el mateix, és a dir, si nosaltres fóssim de l'EPE, ens ho agafaríem de manera diferent, no? T'imagines ser de l'EPE, tot el sant dia a l'EPE, i mai han sortit pobrots positivats dels acudits que els hi han fet, no? El que passa que el caràcter nostre possiblement sigui més diferent que aquella gent que saben agafar-s'ho amb una filosofia que diuen, escolta, l'EPE és l'EPE, nosaltres som nosaltres, la producció que tenim aquí de maduixa, de peix, de tal, estem encantats de la vida amb el que tenim i els de fora que vagin fent festa i que vagin fent memes a la xarxa social, no? Aquí ens ho agafem d'una manera molt més directa, no? Ens enfadem de seguida, sembla que sigui un atac directe, i jo la veritat, a mi el que pugui dir el senyor Broc aquest m'ho passo per davant i pel darrere. El senyor Broc i qualsevol altre senyor que es digui com es digui, no? Vull dir que no, jo no li dono més importància a això, és a dir, jo crec que la gent que coneix Lloret, que hi ha vingut, que ens coneix, escolta, sap perfectament que hi ha llocs nefasts, hi ha llocs mitjans i hi ha llocs molt bons. Per tant, com a per tot, vull dir, no és que només sigui Lloret això, és a dir, hi ha molt bo, hi ha mitjanet i hi ha dolent, com a per tot. Vagis allà on vagis, Berlín, Moscou, Lloret, Barcelona i Nairobi. Per tant, escolta, jo crec que la gent que ha de viure del món turístic a Lloret, que és el 100% de la població,
només que compleixi una premissa, que és satisfer les necessitats del client que ens visita, la resta, a mi, el senyor Broc pot anar escrivint cada setmana i pot anar dient el que vulgui. Vam veure que des dels perfils de Mar Romeu vau apel·lar a les xarxes socials. Considerem que és un article totalment desafortunat, molt provocador i que no s'ajusta a la realitat. Doncs per parlar bé d'uns restaurants que segurament crec que són bons de Barcelona, fa servir la tàctica fàcil que diem de desprestigiar una sèrie de restauradors de Lloret que fem la feina molt ben feta. Doncs treballem en producte fresc, de proximitat, de qualitat i amb esforç i ganes fem sentir el client que gaudeixi d'una, no sé com dir-ho, d'una experiència gastronòmica bona. Anem a veure, l'Idoia Serafí va sortir del carrer per tal de copsar l'opinió dels ciutadans entorn a aquesta polèmica del periòdico. Anem a recuperar les imatges. I què li diries a aquest home que ha escrit aquest article? Que realment doni una volta pels establiments més emblemàtics i més carismàtics i amb més solera de Lloret i veurà que això no és així. La crítica és molt fàcil de fer i que el que jo faria és abans d'anar a dinar o d'anar a menjar a un restaurant informar-me, mirar a veure quina és l'oferta i buscar coses que estiguin realment bé, i sempre en trobes, vull dir, és fàcil. Que aquest senyor, qui sigui, no ho ha vist o no ha anat en els bons restaurants que tenim aquí a Lloret, perquè jo crec que en aquest moment la restauració lloretenca està molt bé. Cada vegada n'hi ha més assequibles i variats. Molt variats, ja. I de molt bona qualitat. Que si no vol venir aquí a Lloret perquè ens mengem malament, que no vingui, perquè aquí a Lloret hi ha molt bons restaurants i, gustosíssims, bons. Ja ho veieu, doncs que si no vol venir que no vingui. Per cert, ha retirat la menció Lloret. Si ara intenteu a la xarxa recuperar l'article, veureu que ha eliminat el Lloret. Suposo que perquè li devia caure una mica per tots els costats, no? És molt fàcil parlar de Lloret. És un tòpic, no? Fixeu-vos que la gent, quan ha de fer una crítica o ha d'esmentar alguna història, no parla mai de qualsevol localitat de la Costa Brava, és a dir, sempre és Lloret. És a dir, per lo bo i per lo dolent, no? Per tant, jo me vull agafar la part positiva que té, el ressò que al final acaba tinguent Lloret, no? Com deia aquell, diu, hablen de mi, diu, aunque sea mal. Per tant, bé, busquem-li la part positiva. Escolta, el senyor Broc, gràcies per esmentar-nos, no? I per bé, si Lloret és un centre de desintoxicació, doncs escolta, benvingut, i si és un centre d'intoxicació, benvingut sigui també. Per tant, tothom vindrà en funció del que necessiti, no? Si es vol intoxicar, vindrà, i si es vol desintoxicar, poder no vindrà, però acabarà vinguent per intoxicar-se una altra vegada. Moltíssim turisme de proximitat, a més que ha vingut. Sí, al fil del que deia en Joan, és ben cert, jo me'n recordo fa uns anys, també un altre periodista, a vegades diem periodistes o a vegades diem el que sigui, el senyor González, feia un programa que també, malauradament, va fer un programa on deia o demanava als seus... La Via Làctea, Sí, crec que sí, que votessin el poble més lleig de Catalunya. I ell, fent la gracieta, va dir, començo jo, Lloret de Mar. Després de molts anys, ens vam enterar que aquest senyor, per raons que siguin, es veu que potser va tindre alguna afer o alguna història o alguna cosa, i també es va tindre que retractar, perquè és el que diem, és el tòpic, és lo fàcil, vull dir, a vegades ja per sistema en qualsevol, quan escoltes RAC1 o La Vanguardia o tal, sempre allò de Lloret, o sents en el programa de qualsevol, vull dir, no parlen de Sitges o no parlen de Calafell o de Tordera, no, el Lloret ja és, i és ben cert que som marca global, Lloret, jo que gairebé puc dir que he estat en moltes parts del món, i he donat moltes voltes, el nom de Lloret està per lo bo i per lo dolent. Però Lloret ho coneix tothom. Com deia ell, que parlin bé, que parlin malament. Però Lloret, si nosaltres tenim 3-4 milions de pernoctacions anuals durant X anys, durant 70 o 80 anys que vivim del turisme, quanta gent ens coneix al món? Moltíssima gent, moltíssima. Hem de viure amb això per lo bo i per lo dolent. A més, en una temporada que sí que potser els hotels s'han ressentit més, però el que són bars i restaurants, gràcies a aquest turisme de proximitat, han pogut aguantar el cop. És així? Com ha anat la temporada? Com diríem que ha anat? No, aquesta temporada no ha anat gens malament i com tu molt ben dius, ha sigut molt diferent, tema Covid, l'aforament i tot això, aquestes coses que ens han fet fer, però el tema del turisme
al no tenir el turisme que teníem sempre estranger, hem tingut el turisme nacional, català, i això crec que ha sigut molt bo, perquè a part que molts no ens coneixien, venen, passen el dia a Lloret, coneixen Lloret, molts es queden encantats i llavors a part et coneixen i poden repetir al llarg de l'any. Jo trobo que és molt important. Vam veure l'alcalde Jaume Dolçat que va ser bastant ràpid i va contestar a l'Òscar Broc, aquí veiem les imatges, que evidentment el va contestar dient que que no s'esperava aquest comentari, que havia perdut l'objectivitat, que la línia editorial és de riure, i a més fa menció a una cosa molt interessant que potser no tothom sap, que és el tema de l'AMET, que és que Lloret de Mar s'està posicionant com una destinació especialitzada en cuina saludable amb hotels i restaurants que compten en aquest segell que és de dieta mediterrània, avalat per l'Agència de Salut Pública. I a més, Lloret de Mar té ja disponibles 5.000 places d'allotjament certificades per l'Associació de Celíacs de Catalunya. Bé, aquí l'alcalde va reaccionar, evidentment, com ho va fer moltíssima gent amb referència a aquest tema, però també és una mica el que, seguint el fil d'en Joan Gou, que Lloret té molta oferta i molt variada, és a dir, que al final, quan tens una destinació on hi ve tal número de nacionalitats barrejats, on hi tens tanta oferta, vull dir, t'hi pots trobar absolutament de tot. Cuina de moltíssimes diferències, tipus de cuina, preus, qualitat, diversitat, que això també és el que fa que una destinació sigui reconeguda. Exacte, vull dir, és que el conglomerat d'empreses que tenim aquí a aquesta ciutat podríem dir que és no únic, perquè hi ha altres destins que també ho tenen, però que en aquest cas nosaltres podríem dir que en aquest cas estem liderant tot el que podria ser la Costa Brava, però de llarg, amb oferta bona i amb oferta dolenta. Vull dir, clar, és que aquí cabem tots. El que passa que el mercat, que és molt intel·ligent, la bona es mantén i la dolenta veiem que va rotant i va canviant de propietari i un any obre un, l'any que ve obre un altre i potser varia una miqueta aquell tipus de producte que tenia l'anterior per voler-ho fer una miqueta millor, però per un tema empresarial, per un tema de costos, per un tema el que vulguis, i hi ha gent que sap el que sap i no sap més, i volen provar fortuna pensant-se que aquí, si obres una botiga, com que la rotació de clientela o de possible client és tan alta, molt malament ho has de fer perquè no te'n surtis. I això no ens beneficia, i això ho hem de dir-ho, no ens beneficia. Què hi podem fer? Res, és a dir, esperar que aquell senyor s'estavelli i l'any que ve vingui un altre una miqueta millor que ell. I a mica en mica irà pujant la qualitat. És a dir, també és cert, i si recordeu vosaltres, abans que hi hagués el tot inclòs als hotels, al voltant de cada hotel es van obrir una sèrie de bars i bars de bodegues i negocis, i si recordeu bé l'Olímpic, tot aquell carrer estava farcit de negocis que han hagut d'anar tancant i al final n'han quedat un o dos. Per què? Doncs perquè aquests van tenir un tipus de clientela diferent al que tenien els altres, el de la bodegueta, el de no sé què, que li anava el client a fer l'aperitiu, el cafè i la sangria a la nit, i guanyaven molts calés. A la que els hotels van fer incloure el tot inclòs, aquest sector va haver de tancar. Són cicles de vida de negoci que van canviant constantment, el que passa que a vegades no ens en recordem o no volem recordar-ho, Vull dir, si mai porteu algun historiador de Lloret dels anys 60 amb avui, ha canviat moltíssim. I això ha canviat molt, però els estereotips s'han quedat. És a dir, ha canviat el sector, hem canviat nosaltres, ha canviat la gent, ha canviat el tipus de turisme. És a dir, el mercat britànic aquí va ser majoritari, després va ser l'alemany, després va ser belga i holandès. Després va venir el soviètic, ara ve el qui pot. Clar. I en el cas de la pandèmia, que ha demostrat també que el turisme de proximitat té gran importància a Lloret de Mar. En el cas, per exemple, d'en Max, ara mateix has obert un restaurant al final de la temporada turística, que és una aposta, crec que també per turisme de proximitat, turisme nacional 100%. Sí, de fet, a fil del que comentàvem, és ben cert que aquest any ens hem trobat, jo personalment, on tenia que desplaçar-me a Itàlia aquest any, per raons òbvies, també amb el tema del Covid i tot això, hem tingut que canviar, diguem-ne, la idea de viatge i hem fet un viatge d'una hora i pico, dues, per la zona aquí catalana, vull dir que hem fet el que realment han fet amb nosaltres, que ha sigut, també és cert que hem notat molta presència aquest any francesa, marroquina, clar, el fet de no poder anar fins al Marroc, aquestes famílies
que per molts hotels els hi ha anat molt bé, ha sigut un turisme de proximitat, Toulouse, Lió, 1 hora o 2 hores de cotxe, i el mateix ens ha passat amb l'altre cantó, amb l'altre cantó de Barcelona, que molta gent, com deia la Laia, ha conegut aquesta oferta de proximitat, hora i pico. Hem tingut el problema que tots sabem, que ha sigut el del pàrquing, aquest any ens ha superat. Jo personalment, clients meus de l'hotel, he tingut que portar els cotxes de casa meva i a casa del meu germà, perquè clar, una família francesa amb un nadó, 1 hora i mitja donant voltes, no podia permetre que donés més voltes, no hi havia tutia i vam tindre que dormir el cotxe a casa. Te poso un exemple de que l'any que ve, amb la incorporació, l'arribada d'italians, alemans, anglesos, tota la gent que pugui vindre amb l'avió, amb l'autobús, clar, aquest any pensem, un autobús són 60 i pico de persones. Qui va amb un autobús o qui ve un autobús 24 hores des d'Holanda o França o Bèlgica? I els costos d'un avió, que avui dia suposa Correctíssim. una PCR Correcte. Quasi costa més la PCR que no pas el viatge en avió. Correcte. No, la veritat és que dic que esperem i desitgem que l'any que ve tot torni a la normalitat, el que volem. Jo, per exemple, la meva aposta de l'hotel serà, i crec i entenc que serà molt més bona. Jo personalment aquell 15% més el pujaré de preu, vull dir, en el meu cas jo busco una qualitat envers una quantitat. Tinc un hotel de 18-19 habitacions, vull dir que és un altre concepte, respecto tot, però vull dir, també entenc que l'any que ve serà molt bo. L'any que ve serà molt bo. És el passaport Covid una eina per sortir d'aquesta pandèmia? Laia, no sé si el restaurant, amb aquestes mesures que obliguen encara a limitar els horaris, que avui dia hem vist que l'Ayuso ja ho ha tret tot, i aquí encara seguim amb una limitació horària, seguim amb la distància de taules. Delicat, perquè en principi te sembla que sí, però no ho sé, també hi ha aquell client que no ho sé. Què en penseu? És que no sé per on te decantes. Jo personalment m'agradaria perquè de la mateixa manera, m'agradaria per l'oci nocturn. A vegades hi sents veus que diu, hòstia, Lloret... No, Lloret ha de tindre la millor nit, la millor restauració, les millors botigues, ho hem de tindre tot, perquè de què serveix que jo tingui el millor hotel de Lloret o ella tingui el millor restaurant de Lloret? No, hem de tindre tot, hem de ser els primers, els capdavanters en tot. L'oci nocturn és un problema. El 90% de la problemàtica de Lloret és a nit, sí. Com ho podem solventar? Controlar-lo. Si no hi ha control, hi ha descontrol. I jo sóc del parer que a vegades dius, hòstia, és més presència policial. Sí, però segurament, i dic segurament, no tenim tanta presència policial. Perquè a Lloret, si no tens un problema de soroll a la Mongoda, el tens a una urbanització. Si no hi ha algú que fa un tal... Vull dir, què te vull dir? Que hem d'estar molt a sobre en aquest aspecte, però en tots els àmbits. I hem de ser els millors amb tot, perquè no serveix de res tindre hotels que tinguin parcs aquàtics ni parcs temàtics, vull dir, fantàstic. És un segment, és un tipus de gent que anirà allà, de la mateixa manera que vull dir que hauríem de controlar més també el tema dels UTs, els apartaments turístics. Per què? Perquè te segueixo dient, si no hi ha control, hi ha descontrol. No pot ser que jo tingui un hotel, me vingui un client, jo tingui que fer-li un check-in, tinc que demanar-li el passaport, tinc que cobrar-li una tassa turística. Té que haver-hi un control. Les 38, les 40 persones que dormen en el meu hotel, jo els hi faig l'entrada i ho envio a Mossos d'Esquadra. No pot ser, o com me deia un amic meu, com es valora el fet de no poder descansar? Com és possible que jo estigui treballant 16 hores i arribi a la nit i tingui 18 holandesos allí i 16 alemans allà i estiguin de festa tota la nit? I no pot ser, no pot ser. Llavors ha d'haver-hi molt de control. Joan, passaport Covid, sí, no, retallada de drets... Jo pensava que no parlaríem de política, però hi acabarem parlant. Si voleu parlar de la taula de diàleg, aquesta hora del dia. A mi se fa molt estrany mirar la televisió, un partit de futbol a França, a Alemanya, i veure els estadis al 100%, sense mascaretes, i la gent una enganxada al costat de l'altre. Mires aquí i hi ha restriccions per tot arreu. I a Catalunya, com que són més papistes que el papa, o tenen por o no ho saben gestionar, no ho sé, ja no sé què els hi passa a aquesta gent del Procicat, però vull dir, si tenen problemes de lleugeresa intestinal, doncs hi ha remeis, no? Vull dir, jo crec que si Madrid, País Basc, Galícia, la resta del país té coll avall, que val més assumir un risc
d'una propera onada, que si ve ja hi posarem remei, que no pas el que estem fent aquí. Aquí estem fent el préssec com sempre. És a dir, no té cap sentit tenir la normativa que avui està en vigor. No té cap mena de sentit. Perquè, primera, que no som tontos, segona, que estem informats, i tercera, que som capaços d'entendre què passa a tota Europa, perquè si és una pandèmia, vol dir que és global. I si les solucions són globals, a nosaltres també ens haurien d'afectar. El que no pot ser és que 4 senyors que s'han erigit amb les caps pensants d'aquest país només siguin amb criteris epidemiològics. Que em sembla molt bé, vull dir, a veure, jo estic d'acord amb això, no? Cadascú ha de fer la seva feina, però també han de saber contrarrestar l'activitat econòmica, el benestar de la gent, el fet de que es vagi assolint una normalitat que els altres sembla ser que ja l'han anat assumint més aviat que nosaltres. I aquí és allà on jo trobo que continuem estant encara a veure què fan els altres. És a dir, si aquells fan, nosaltres ens rumiarem a veure si fem. I aquest tarannà, que és molt català, això. Nen, tu ni a davant ni a darrere, al mig, no et signifiquis mai, no et magnifiquis. Clar, això, aquest tarannà, vull dir, a veure, pel segle XX tenia tota la raó de ser, perquè veníem d'on veníem, però al segle XXI ja no té cap sentit. Vull dir, al jovent no li diguis queda't a casa, no li diguis no surtis, és a dir, ja ho he fet, això. Quan la pandèmia va ser estricta, la gent va demostrar una enteresa brutal. La gent es va quedar a casa, la va complir, la va fer. Tal dia farà 2 anys. Sí, exacte. 2 anys. Sí. El mes de març, 12 de març. Sí. Però, clar, si a la gent li vas dient ara queda't a casa, ara surt, ara no surtis, ara surt 10 minuts, ara surt mitja hora, ara no pots anar a fer això, ara no pots fer allò, i ara per anar a un restaurant hauré d'entregar un passaport Covid, que la majoria de vegades no funciona. Jo tinc uns amics que van a França fa 15 dies a fer muntanyisme, van baixar de fer muntanya, diuen anem a dinar, que tenim gana, portem 12 hores caminant, i van a un restaurant, i ells contents perquè portaven el passaport Covid aquest del Procicat, o com es digui, del CAT, i se'n van al restaurant francès i no, c'est pas bien, monsieur, no passa, no l'entenc. Sort que n'hi havia un que portava en paper, en vez de portar-lo al mòbil, el portava en paper. I en aquell li van dir, tu pots entrar. I aquell va haver d'entrar, comprar menjar per tots i menjar-se'l a la plaça. Clar, vull dir, això no té cap sentit. No té cap sentit. I després hi ha l'altre, que és aquell que comentàvem a l'inici, micro tancat, de dir les nostres dades ara sembla ser que ja no són rellevants. Tot allò de les dades que havies de signar un paperet a qualsevol cosa que feies, qualsevol document, un restaurant que volia fer publicitat, o et demanava el teu telèfon per enviar-te una oferta al teu WhatsApp, que havies de signar un paper que l'autoritzaves a cedir les teves dades, ara això se'n va a fer punyetes perquè resulta que has d'anar despullat a qualsevol restaurant, a qualsevol botiga, i has de fer la feina al revés. Anem a recuperar el vídeo on l'Idoi ha sortit al carrer, a Lloret de Mar, a preguntar als carrers de la vila què n'opina la gent sobre la restauració de Lloret. Endavant. Arran de l'article publicat la setmana passada al periòdico sobre la gastronomia lloretenca, hem tornat a sortir al carrer per copsar l'opinió de diferents persones sobre la nostra restauració. Molta varietat de preus, molta qualitat. Els que som de Lloret o hem menjat a Lloret coneixem el nivell de la restauració de Lloret, que és molt alt, i per tant, en aquest sentit, tothom pot escollir el que més bé li vagi per la seva butxaca. Pots menjar menús baratíssims i pots buscar gastronomia més selecta, si vols. Tenim de tot aquí, per sort. Home, jo crec que avui dia a Lloret de Mar hi ha prous locals que estan fent esforços per fer una oferta gastronòmica en condicions. És com tot arreu hi ha oferta variada i pots trobar coses molt bones i coses que no siguin tan bones, no? Però trobo que hi ha molta gent aquí que està fent un esforç per fer un turisme de qualitat i estan oferint uns menús i uns menús de degustació que val la pena, no fa falta sortir del poble, hi ha molts bons restaurants en aquest poble. Es bastante variada, se puede conseguir de todo casi que en cada esquina de Lloret. Primero que por ser un sitio tan turístico hay muchos bares y hay muchos sitios, hay restaurantes y sitios donde se puede comer y aparte se come bastante bien. En todos sitios, sea Lloret, Barcelona, España o otro país, se puede conseguir diferentes tipos de comida, tanto mala como buena. La cosa es saber buscar, no entrar a cualquier sitio.
La cosa està per buscar, bueno, sí, si busques molt pots trobar. Ja ho veieu, aquesta és l'opinió de la gent sobre la gastronomia lloretenca, que com veieu, doncs, jo crec que serveix per posar en valor i treure també una mica de pit, no? Doncs que hi ha molta gent que ve a Lloret a menjar, ja no només a dormir a la platja o a passar-s'ho bé. No ho sé, com ho veieu? Què n'opineu? Sobre què? Sobre el tema de la gastronomia a Lloret. Jo personalment crec... Si tinguéssiu que posar en valor algunes de les qualitats que té la gastronomia a Lloret de Mar. A veure, jo personalment gaudeixo molt, sé on te tinc que anar quan vull menjar, depèn de quines coses, sé on te puc anar a menjar una bona paella, sé on te puc anar a menjar un bon peix. És ben cert que la qualitat també marca el preu, vull dir que tu tens un target, tu pots anar perfectament a fer unes tapes a la Terrassa de la Vella, per posar un exemple, o pots menjar un bon menjar a Can Bolet o, en aquest cas, a Mar Romeu. Pots gaudir d'una oferta espectacular, unes bones pizzas, Lloret també té unes bones pizzeries, té un bon mercat, és que tenim de tot, vull dir que som dels pocs municipis on te pots anar a fer un índio, com te pots fer un bon shawarma, vull dir, jo soc un enamorat dels shawarmas. Fer l'índio també. Fer l'índio també. Però vull dir que és ben cert que no estem limitats a... Sí que és ben cert que a vegades tens un poder adquisitiu molt més ampli i dius, hòstia, doncs avui m'ha de gust anar a Mar Romeu, per exemple. I dius, ostres, doncs avui me vull gaudir de... que també és més econòmic, vull dir que no vull dir que sigui igual menys, però vull dir que la qualitat és ben veritat que és el tòpic aquell, no? Si menges bé i pagues, no hi ha cap problema. El problema és, entre cometes, quan pagues molt i no has menjat bé. Jo en aquest cas no tornaria, no faria l'espectacle, no demanaria ni el llibre de visites ni res, vull dir que no tornaria més. Però vull dir, jo disfruto molt i la veritat és que un dels meus hobbies és anar de restaurants. Ja en som dos. 3. Jo crec que 4. Tots. Jo crec que 4. Jo crec que fer parlar de la restauració a restauradors és una putada. És una putada perquè, clar, pobra gent diuen, home, jo parlaria de casa meu, però no queda bé, no? No és ètic, no? No és ètic que ells parlin de casa seva, no? Però certament, Max té tota la raó del món, vull dir, la varietat gastronòmica de Lloret, tu ara et fiques a Google i dius restaurants a Lloret. Jo et garanteixo que et pots passar 35 minuts mirant la llista de restaurants i no te l'hauràs acabat. És a dir, és que l'oferta és tan bèstia la que tenim aquí que ni nosaltres mateixos, sense Google, no som capaços d'assimilar-ho. I si no, feu la prova, agafeu un rato, Google, restaurants a Lloret. I et cansaràs, et cansaràs de veure passar i dius, aquest està a Lloret, on està? És a dir, n'hi ha molts que jo per primera vegada els he descobert amb un llistat de les xarxes socials. És a dir, és tan bèstia el que tenim a aquesta ciutat i aquells racons que encara a vegades tenim per descobrir els mateixos lloretencs. És a dir, jo he descobert a vegades restaurants que dic, hòstia, no l'hauria buscat mai aquest paio aquí. No sé pionera, no? No, per què? Són negociats petits que van fent, van tirant, tenen el seu públic, el seu mercat, com que no tenen molta capacitat, no es divulga massa, i a lo millor ho fan tan bé que els que hi van tampoc volen que se sàpiga perquè volen tornar-hi i diuen, cony, és que si això ho popularitzem, possiblement la setmana que ve no podem tornar, no? És una miqueta el cas aquells que els hi ha passat als de la pizzeria Meeting de Fanals, que ja ha començat a anar tot el poble perquè ho foten molt bé, la veritat és aquesta, ho foten de conya, especialitzats en pasta, pizzas, tal, bueno, troba taula allà. Vés a buscar taula allà. Et diran que t'has d'esperar 3 mesos com a Can Roca. Clar. I dius, bueno, fotut de pastoret, no? Uns que ho foten bé, però tenen una merdeta local que hi caben 2,50. Clar, aquella gent suposo que ara deu estar rumiant a veure on te busca un local més gran per poder fer el mateix per més gent. Bueno, a vegades val menys, això anava a dir jo, perquè fa temps que no, però vull dir, perquè vegis que les coses a vegades, perquè dius, a veure, obrir una pizzeria allà, on te l'han oberta, que dius, a veure, hi ha gent que ho ha de mirar a Google Maps on te collons està allò. Però bueno, fantàstic. Jo l'exemple que sempre he posat aquí a Lloret, dic, mireu si és difícil de trobar la campana, i ha sigut el local de més èxit del poble sempre. Perquè jo recordo quan vaig venir a Lloret, jo vaig venir aquí al 75. I quan vaig venir, a mi, el primer que em van parlar va ser de la campana, anar a menjar un pollastre a la campana. I per trobar la campana em vaig tornar boig.
perquè ni hi havia Google, ni hi havia mòbils, ni hi havia punyetes, havies d'anar preguntant a la gent pel carrer. I ja per acabar, com es presenta, Laia, la temporada de tardor? S'ha acabat la temporada, ho podem dir oficialment, depenem ja més dels caps de setmana o dels festius que no pas d'entre setmana com veníem fins ara? Bueno, a veure, entre setmanes es va fent, però es nota, vull dir, el de l'estiu evidentment s'ha acabat, es va notar, va ser el cap de setmana aquest passat, l'11 de setembre, i es va notar un abans i un després, i la veritat que, bueno, esperem que ara cap a la tardor anirem fent cosetes als temes dels restaurants, ara començarem amb unes jornades, i jo penso que pintarà bé, jo penso que la d'això és bona, sí, sí. Esperem que si estem realment mags al final de la pandèmia, doncs encara puguem rebre algo de turistes com no havia passat l'any passat, que l'any passat sí que el 2 de setembre això va ser campi qui pugui. Sí, històricament, a veure, ara és ben cert que la setmana que ve tindrem el pont de la Mercè, que és un divendres, dissabte i diumenge, no més lluny tindrem també el pont de Tots Sants, ara hem de buscar una miqueta, sí que és ben cert que si no haguéssim tingut pandèmia, la temporada turística s'hagués allargat ben bé fins a octubre. També, entre cometes, no és el cas, però el fet que pogués vindre l'Inserso faria que l'obertura de 7-8 hotels seria factible i aquell client de l'Inserso que surt, fa una volta i pren una cervesa o una tapa o qualsevol cosa en algun dels restaurants també donarà molt de joc. La cervesa, no? Que si no s'animen, No, però vull dir que és el prototip de client espanyol que ve, que té 60 i pico d'anys, que està acostumat. Molts hotelers parlen que ja no els hi surt a compte l'Inserso, que a vegades... Sí, però l'Inserso és un concepte de que pots mantindre, no tanques, moltes famílies de Lloret viuen, sí que potser l'hoteler no fa calés, però manté unes instal·lacions obertes, dona feina tot l'any, vull dir, ja t'he dit, dintre de la vessant de cada concepte i cada rol té la seva història. Joan, els autobusos com aniran? Bueno, jo és el que anava a dir, complementar, és a dir, d'acord, s'ha acabat la temporada, l'11 de setembre sempre ha sigut un punt d'inflexió a aquest país, per una cosa o per altra, però vull dir que sempre ho ha estat. I si us heu fixat aquesta setmana, jo ara he passat pel pàrquing per venir aquí, i he comptat 7 autobusos, sense tenir en compte els que estan a Can Pujol, que no sé quins són, 7 autobusos de companyies diferents que fins la setmana passada o l'altra només n'hi havia d'una o dues companyies. És a dir, estan començant a venir belgues, estan començant a venir francesos, estan començant a venir polacs, que fins ara no havien vingut. Per tant... I gent gran. Sí, home, clar, és un tipus de públic que ja ha deixat de fer d'avi a l'estiu, de cuidar els nens, han entrat a l'escola, ara han quedat alliberats, aquesta gent no està fins al gorro de la pandèmia, de la canalla i de la família, i fotem el camp encara que sigui una setmana a Lloret, no? Ben dit, vull dir, sense cap connotació negativa, no? I bueno, suposo que s'han decidit a venir. Què ha canviat des de fa 15 dies en ara? No és que la gent hagi perdut por a venir o no, la por és la mateixa, el que passa que ara hi ha més gent que vol marxar perquè mira les televisions, mira els camps de futbol, mira els estadis, mira la Fórmula 1 i veu tot ple de gent sense mascaretes i diu això ja s'ha acabat. Per tant, ja me'n puc anar. Estic vacunat, tinc 2 dosis, ja puc fotre el camp. I aquesta és la diferència que hi ha entre ara i la primera dosis de la vacuna. I la gent, el més atrevit, diu jo foto el camp i que sigui el que Déu vulgui. I venen, i comencen a venir. I això és molt important perquè, ja et dic, nosaltres com a empresa ara tenim tot el setembre autobusos plens, tancats, a ple. L'octubre s'està venent molt bé i ara l'únic problema que tinc és que els hotelers no em tanquin perquè, clar, ara em puc trobar tot ple de clients de Lloret, però els hotels tancats. Els restaurants posem llits ràpids i... Aquest dematí em deia la meva directora, diu, és que al Samba hi ha 80 clients. Clar, tu imagina't, 80 clients al Samba és que no es veuen. Clar, el mateix em deia el director del Guitar. Ni es troben. És que no saben que aquell client viu a l'hotel igual que ell, no? Que troba l'entrada, no? I clar, i això els hotels estan fent un esforç important per mantenir l'estructura turística, cosa que no els hi ha agraït mai ningú. A veure, són empreses i són prou grans com per arriesgar el seu capital, no? Però jo crec que no quedaria malament que algú, des de Fitel o des de l'Ajuntament o des de Turisme, els digués, nois, gràcies per haver aguantat el cop, una, a plena temporada, amb el tipus de turisme que heu hagut de treballar, i dos, per estar aguantant ara, a veure si entre tots reactivem la posttemporada
d'una manera estable perquè es benefici el conjunt de la societat econòmica de Lloret. Botigues, bars, restaurants, taxis... Clar, a vegades només parlem de restaurants, d'hotels, però clar, ens oblidem de la macroempresa que és Lloret de Mar. Jo, en nom meu i de Fitel, us dono les gràcies per haver-me acompanyat en aquesta interessant tertúlia sobre la gastronomia, també parlar una mica sobre turisme i la temporada. Us emplaço a que més endavant en tornem a fer una altra, que espero que no sigui per una polèmica, sinó que sigui per... Home, jo trucaré en Broc que em faci una altra. De trucar que em faci una altra cada setmana i així podrem venir. Laia Garriga, moltíssimes gràcies i molt bona nit. Molt bé, vosaltres. Max Illa, moltes gràcies per venir. Senyor Joan Gou, gràcies i bona nit i bon cap de setmana. Moltíssimes gràcies a tots els telespectadors, una setmana més que heu seguit la tertúlia de Lloret al dia. La setmana que ve en tindrem una altra, així que us esperem i desitgem a tothom que tingui un molt bon cap de setmana i recordeu que si voleu estar informats de tota la informació local, de política, esportiva, heu de subscriure-vos al canal de Fitel Televisió o bé també abonar-vos a la nostra plataforma de Fitel Televisió a través sempre del nostre màxim col·laborador que és Fitel Network. Moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i bona nit.